amics i amigues del Gran Circ. Avui farem una classe d'equilibris. Bé, espero que hagueu escalfat bé amb l'escalfament de la Núria. Així que començarem. Agafarem el terra, que normalment tots tenim unes línies marcades per les rajoles, ¿vale? I utilitzarem aquestes línies. Llavors, mirarem cap al davant, pujarem els braços i intentarem anar per la línia. Si el peu se'ns va una miqueta de la línia no passa res, però intentem anar per la línia perquè així anirem molt rectes. Pugem braços, mirem al davant, posem peu a la línia i avancem molt lentament. Molt lentament. Vale? I una cosa que hem de tenir en compte és que quan avancem no canviem el pes fins que no hem posat l'altre peu al davant. Ho torno a fer, cap a l'altre costat, ho tornem a fer. Braços al davant, mirem al davant i molt lentament, molt lentament, molt lentament. Fantàstic. Ara treballarem una miqueta més els turmells. Com ho farem? Doncs per seguir la línia ens ajudarà molt si posem la punta del peu. Així que posarem aquí, alcem els braços, mirem cap al davant i des d'aquí i llisca el peu i col·loquem, posem la punta, llisca el peu i posem la punta i llisca el peu. Aquí sí que és molt important no posar el pes fins que tenim tot el peu al terra, ¿vale? El peu del davant. Ho tornem a fer cap a l'altre costat. Braços, poso punta, llisquem i col·loquem. Poso, llisquem i col·loquem. Poso, llisquem i col·loquem. Vale? I ara, com que hem anat cap al davant, anirem cap enrere. Ok? Doncs comencem. Respirem, mirem a la paret, posem el peu a la línia abans de començar, braços a dalt i cap enrere, cap enrere, cap enrere i cap enrere. I parem. I si hem anat cap a un costat, tornem cap a l'altre i pum, i cap enrere, cap enrere i cap enrere i parem. I com que us està sortint superbé, anem a fer ara un equilibri d'aguantar l'equilibri, ¿vale? Que serà, ens posem aquí, mirem cap al davant i el que intentarem és amb el peu aquí aguantar 5 segons. Estem, col·loquem, respirem i pugem el peu. I 1, 2, 3, 4 i 5. I soltem el peu. I canviem de peu. Preparats, preparades, pugem braços i 1, 2, 3, 4 i 5. Super! Continuem. Tenim una escombra que ens hem preparat abans i netegem i ens anem a descansar. Bueno, no. Agafarem l'escombra i la utilitzarem com si fos un cable, ¿vale? La col·loquem al terra, a la mateixa línia que hem treballat, i farem aquest mateix exercici d'equilibri, però al damunt del pal de l'escombra. Llavors, aquest exercici el podeu fer solament si teniu els turmells molt forts, perquè l'escombra es mourà una miqueta i tenim que apretar molt bé el peu, ¿vale? Si no teniu molt bé els turmells, millor torneu a fer el d'abans. Ok? Doncs el que farem serà trepitgem l'escombra, posem els dits a la paret perquè així ens agafarem
Pugem l'altre braç i aguantem 5 segons. 2, 3, 4 i 5. Vale? Ho fem cap a l'altre costat. Mà a la paret i aguantem 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Si això ho feu més dies, de mica en mica podem anar traient el pes de la mà de la paret. ¿Vale? I pot arribar un dia que ja ens podem soltar una miqueta i aguantar aquí. Però de moment ens agafem, treballem sempre amb seguretat. I això és tot per avui. Salut i circ!